Podes dir un pau de què fasieu els parents? Io vedevo il mio papetto era Fabre, Fabre, Marisol Ferran, io la mera ero couturiero, la mera, era insigne de famiglia, d'un avevo bisogno di tutto. Ho fatto ero pas assistat come doveva, non che io che se devo dire su e lo Fabre un copero, a me mi ero pagato un coperano all'epoca. Che io ero fatto su un facile e io che treballés un tro de la nuit per dire d'arribar a cintar l'olbut, com se dius. E sovint la feina del Fabre havia una auberge a Bussa? Nosaltres era perucà, era couturiero, ja havia vist all'epoca il mondo del Rullac, per aquí, tot, que veniu a inxatzar-lo diminse. E nosaltres eren curiosos, allò fent les avillava un bricú e fintàvem per la finestra per veure qualque cotilló. Que no forquetzau, ho fèieu partir. Sabe bé que... Què fasieu, per exemple, com un costume de causa com això? Meme de roba de maridada, he vist. Bueno, per avançar, d'acord, era un buon couturiero, había unos clients, el món a l'època era com hi havia bastante de magazín per anar a crompar les robes. No podes dir de què era el treball del Fabre a l'època? Era un mestier que era complicat, era pas tan fàcil que cosa, era capable d'etzar, fer autos que ajudar les plates, perquè laurau a l'època de vacos o de vious, fagau els vious, d'on les queria fagar, les cabalos també. La serrilleria que parlàvem, fèieu de tot, era capable de fer n'importe què, era un mestier prou complicat, d'allò ni de mono per cap, però vuol dire que el mestier és tan difícil e el món, les causes han canviat, que el Bacri, que sí que feien ja 50 anys enrere, trimavo in Fabre lo queria carpare fer per pure vedi che non te diei io lo carpi talmente che lo martello mi capetta e flamma l'artello e se veia che veni de fa ringare los pesos aquí a Nausello. Saudavo? Così saudavo? Saudavo, aveva un maidino soluciu per saudare. Al debut, la saudade elettrica esisteva pas trop, e saudavo amb un salumó, que ho favo les 2 pesos, la portavo un metal de port, e fèieu una saudura quand lo fera realment fort i espès, i arribava pas. Ma après, hi havia la saudura, la placa, el fioc. C'est-à-dire que fèieu placa ho farò fer, existava de placos, e surtout quand fagava els rodos, per dir, d'assemblar els vendats que apelaven. Saudavo a la placa, però un treball d'ull diviso s'hauria pas fa. De lui seria pas rentable, que diu. E la trempa? La trempa, ancora che con delicat. Era un funzione de giudices, che sia un imbicato, un obbioso, un cisel, res, tot era different. Los accessos per els memes, e se trempava trop viu, com dieu, un cop a la plaça de Durà. El primer cop de martell, copetao, hi havia papiret que calia tornar a fer per ajudar. Era quelcom de complicat la trempa. Tot el món ho sabia per fer. Vedeu, hi havia un pau de secret, no? El secret ancora donat a l'uel. D'allò a l'uel vegeu canviar de color, en funció de la color la sia, com muntava, e quan era un moment, arrestava, trempava dins l'aia per dir d'arrestar, ma al bon moment, trop leu, trop tard, quan anava pas. E vos a fa veure
reacom, papa? Oui, mais à l'époque non fottiamo d'acord. Pensavamo mai a fare con, a montarsi una mobiletta o su una bicicletta con lo farado de paglio. À l'époque, il n'y avait pas de cambre mettant de paglio. Est-ce que le Fabre faisait un peu le vétérinaire? Oui, pla. E même le veterinari, quand avevo una bestia, pas surtout al nivell dels membres, de les pates, de somiar dels pes, faciu apel al Fabre del país. Un panaria una bèstia, lo queria operar, queria anar a curar el pè, queria un treball, que n'hi ha un, jo aquí, n'hi metto un. Abbiamo bisogno del Fabre, lo veterinario podia pas fare. E sistemàticament me'n venia així a quart d'estura, a Casanya, e arribava, veniu a la Fargo, que era lo Fabre. Ecco, ero... Me vegi che sei a corrent de totes aquelles qüestions. Voleu ser un fill de Fabre, també, no? No. C'est à force de questionner. Et la paga, nous avez dit qu'elle repagat un cop per an? Oui, dans una veu de llibre d'aquella longura aquí per fer les addicions. Comprendre que acomodava un briu. I pas de màquines a calcular, o queria mettere les xifres en fa, per dir, perquè és entacó. Podies trompar de virgula. Mais, oui, era la moda, era come co. Pourquoi dit le nada? Pensi alla fine dell'annato, C'était una fine dell'annato, bon, tot el món hi ha de coques de cabros que sortís o que cal pagar, que cal donar lo normal, que ramassés un bricodarse. Et est-ce que des coachs repagat en nature? Oui, la plupart del temps, oui. Lo sé que quan estava pago. Los havíeu passat su garni. En argent. Mais en nature, en gras... Ah, oui, de blat. Nosaltres, els parents, havíeu un bricó de... Però no hi havíeu de puro, havíeu de tot això. Qualque pagau de blat, bon, n'hi ha que havíeu de vaca, nosaltres n'havíeu pas. Bon. Qualque el papeta, que era Fabre també, havíeu de vacos. Havíeu 2 o 3 hectàrees de terreny, que era pas de grosses proprietari, m'arribau a juntar los coets amb co. Et la maman, così que se passava per la paga? Oh, era diferent, el món que veniu era prou... Pensi que hi havia menys de problemes amb el món que se veniu a billar o que veniu a fer de trucs. Pensi que hi passa mai a dir que accesso perdut d'argent amb me. No, era normal, el món bon, que tornéssiu, enxatzar, corritzar, se paga els parts, pas tornar tots un... me'n vengo. Et elle se desplaçava o demorava? No. De ça era handicapado e hauria vu de mal. Mais a l'hostal, enxatzava lo diminze. Lo diminze matís, sovint, matís, perquè nosaltres érem a Messido. Era com a Roser, era a Messido. Anava a la messa. D'ahir podem anar i a país. I a pescar i curat i a res. Roser non diria ben bricó, ma pau pa, vol pa fa. Et fa que le vostre papa era de la génération que le métier canviat. Pas tot a fet, era bricó de bon, canviar per de mon època. Allons parlar de votre époque. Così, c'est parti de quel métier, vous, de Fabre? No, jo havia fet un CAP de mecànica agrícola. He estat en aprenentatge a l'Edergos, amb un tipus viu com la pudra, mira ahí. Atenció que si queria tenir carrer, jo vaig dos obriers partiríeu. Jo vaig salir a partir, més se t'arribo a tornar a carrer. Ma a l'època, bon, el métier dintrava en Tostén, en Bricó. Me regretti pas res, hi ha presa de causa que, bon. Faut que après la machine agricole, bon, ha evoluat també.
Jo vaig fer de tot de la vida, de tot. Sé que he parlat, jo que ho puc dir així, m'entén. Fa que, bon, après me suis metut a la construcció. Quan feia l'hostal, el maçó que m'ha fet l'hostal, m'ha dit, jo te puc fer l'hostal, però me podré fer una vena sur un camió. A l'època hi havia el Soel aquí, que he estat mon bradret tot movido. Hem treballat ensemble per tornar al patuès. Diciendo-nos en francès i tot el rest en patuès. E nos comprenyan. Tapla, como diuen, a me d'ordinaturs. Mais bon, la moda és passada, que va, i tal. Mais après, nous s'en lançat la construcció, vam abandonar tot el rest. Donc, n'havíem pas plus de clients. Los clients, los agricultores, quoi, que habían como clients. Quan està finito, bon, entretemps s'ha instal·lat un concurrent i ahir se ve pren tot i jo continuo mon camí. Fa que habéis montado aquella empresa JPM. E bé, quan he muntat, oui, pitjor a pitjor. Hem començat a fer d'utilitzer per l'agrícola, de remolco, de panurs, de furco, hem fet de tot. Pitjor a pitjor, a pitjor tercero, eren 3 o 4, e poi eren 10, e ben plus a Miazzun ho he deixat els obriers, la feina feia la sopa per tot el món, a Miazzun. Ha durat un moment, creava un cert ambient, quand même. Era pas negatiu. Los tornàvem a partir el treball pleu a la plaça de Sant Arrepoblar i començar a 2 hores, començaven a 1 hora i mitja. I guanyàvem mitja hora on pagava la sopa, santo sapor. I com has partit a Naucel? Naucel començaria a partir a la primavera, a la zona de Calmunt. Construiria un bastiment, així feien tot que era vetalier, de damunt feien de venos. I al moment, avui hi demorarem per breus 10 anys, hi havia de contrentos amb el gas. El mero aquí, el darrer mero que era sortit, aquí no havia pres que entrar de saudar a proximitat del gas. Nos havíem metido de contrentos que podíem pas continuar. E d'aquí se manat 2 tipi per palomar la mattina, il caricola, e Xavi, il tripù, e te che venivano a Naucel. Te farem un truc, e voilà, bon, e avem tot, m'he anat a Naucel, la data, en 87, no? Je pas, Joel me ho sap. Je pense que... 90? Ja... La data la gent oblida, jo no sé pas un tipus. E aquí tot ha evoluat. Un'entreprise si avança als parri che hores, que la fa tot un avancent. E lui fa mai che avançar abans 200 l'euro a l'entreprise che l'haurà deixat. E com la venderes? En 2007, no? 2007, oui. L'entreprise a continuat de s'appelar JPM. Ah, oui, havia de pausar de la marca. Havia de pausar de la marca, amb un nom de lliure, Jean-Paul Massol. Poi ho può fare autrament que la guardar, m'he de canviar la marca, és più complicat. Quan has de client del vent, perquè havien de client, malgrat tot, dins tota la França, no? També més a l'època. Sé que nos ha salvat, que eren pas regional, eren nacional, perquè a Pizzotesel, home, contràriament a certes constructors que hi havia a la regió, même pla concurrent, han entrat per la plaça Camela, perquè havien un rayon un peu bel. I en aquell moment, bon, quan nos ha deixat a grandir, era de Déu, i ne parlem pas. Mais... podria pas lui mener l'entreprise, tel que lui seria incapable de la mener. Encara un mot sur l'entreprise, quand hi ha d'emplegats, ho sabes? Diu és prop de 300, pensi.
Et je dis même que en 2025 la posaria mai a 500. Sul gruppo, sull'ensemble, bon, mais bon, je n'ai pris après un niveau de leader del domaine de la fabricació que fou. Su lo numero 1 de ça, e coi pas una pizzata causa, perquè hi ha lo nacional i l'europeu, coi és important, vol dir que... Mais bon, nosaltres encara us ensenyem una cosa lleva sol, e io n'hi ha 5 o 6, e encara fou curiós. Nosaltres faríem, sabíem corritzar, pensi que dagli soli voler tornar per l'ordre l'amor, e que més que havia fama que les abricits, ha dit que cal canviar de... Escoltau pas, ho fa perquè sur l'ordinatura, tot això, més que après que met el truc que em faço, que ho va pas. Donc l'entreprise n'est pas plus à vous, mais c'est quand même fier d'aquella... Ah oui, oui, tout à fait. Mais quand disi això, ho disi pas per sota vous com un altre, quand même, perquè a més que fou, cal pas quand même neglitzar la causa, perquè arriba un ne s'ho arribat, n'hi ha pas un tropel. No. Est-ce que avez continuat de fargar vous per il plaisir? Oh, farga massa, come dici. Hai fatto una vaca che vedo, buona cosa, lo più che uno può fare. Ecco, mi piace buon le ferraglie, hai montato che le peso de musée qui, per far piacere al mondo, io vou pas per l'artene, vou per il mondo che loro agrado, ve non vede, Anem parlar un peu de la llengua occitana. L'avez toujours ausida? Oh oui, presque a l'escola. Non s'interdigiau a l'escola, era interdit parlar el patuès. Parlar occitana, no te parlar el patuès, parlar un peu occitana. El patuès un peu escarronyat, mais bon, era com un cop. E così si è passato quando sei andata all'escola? A l'escola, che quando sono all'escola, a me tipi che te visu un po', era un po'... Anaven a la messa cada matí a l'escola. E oi, io Roseu sap, che me Roland, io da bon io Roland. E sai che la disciplina legno pas troppo, ma è poco, e lo che era in clocco, come go. E poi io sono Catran, penso che sta appena 3 anni. Allora, io perché, sa che... Ah no, ma non steniamo, non visavo. E est-ce que avez vist des fois qu'arrivavo a l'escola sen conèixer lo francès? Non, pas de mon époque, non. Oh, non, que lo saviu pas trop praticar, mais bon, non. Breu de Banyeu, breu com a Roland a l'època, mais jo no he pas conegut. E ara, quand vezes que la llengua s'ensenya tornar a la baraca o a la prima aula, de què ne pensas? He pas compris la qüestió. Ara la llengua s'ensenya a Oui, l'escola. oui. Ah, mais cal pas que se perda. Cal pas que se perda. Jo trobi me més interessant que més in sube parlar el patuès. És interessant de veure discutar-me de drôle que ho 7-8 anys que sabu parlar el patuès. No, podem pas dire que no l'hem après, con un nostre anglès, Aviam pas que parlar anglès, parlava el patuès. Així sense lo segalà, és acord? Oui. Per vos, de què és acord lo segalà? Lo segalà, pensi que fa partir d'un bon regiu agricole, pro prospera, pensi que els païsans són pas più malheureux que andar com mai. La terra del segalà sembla essere buona come andar com mai. Bon, i cal ajustar los traverses, poi. Tot è pas plagner, mais lo segalà è basta, bon. Vols que lutar, mai que la vedo dir lo segalà, És un buit país per vos. Oui, oui.
Et nous heu dit que vostre pare era un campagner? Oui, ho faccio in remplaçaments, tot ancora un oncle, lo meu papeto e un oncle. E quand elles ero pas disponible, l'altre lo père prenia lo relè. E all'epoca era la moda che cantronava, che io suonare le campane. Che faceva pas gran causa perché il ne sono pas più e io pagavi mai de legarme'n ben. Et est-ce que passava dins vos hostal per faire une quista? Passava, oui, e de coquillò, même d'hostal, era un patró l'Arces, participava de coquillò, me pesos traucados. E per tota honestat, me bon, penso que ancora era una vocació mai que un mestier. Per il servici? Oui, mais bon, pagavo medio austres i memes a l'època.